Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Quan parlem de Numintec, parlem d'una empresa de cloud computing, una empresa de telecomunicacions molt important al nostre país. Són de Barcelona, estan en constant expansió europea, també internacional, i la seva especialitat és això, és el cloud computing, és el núvol, que cada dia és més present a tot arreu, al món de l'empresa. També són experts en allò que s'anomena intel·ligència de negoci, que vol dir que totes les comunicacions, tots els fluxos comunicatius d'una empresa es poden analitzar i ens poden donar dades molt importants per al millor funcionament diari de cada empresa. Tenim amb nosaltres cada setmana la Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintec. Clara, benvinguda, bon vespre. Hola, David, bon vespre. Escolta, avui parlem d'un tema que és aquesta línia de productes innovadors de Numintec, que és l'Inbox Mobility, no? Sí. Per la mobilitat, com diu el nom, la mobilitat, la facilitat dels treballadors d'una empresa per realitzar trucades de feina des d'un mateix mòbil, des d'un mateix terminal, personals per una banda i de feina per l'altra, no? Tot amb un sol dispositiu. Sí, perquè l'Inbox Mobility, com la resta de productes de Numintec, el que busca una mica és el servei a l'empresa per fer doncs, el tema de la telefonia més fàcil, més àgil, més flexible. I aquesta app, el que està pensada, és per ser una extensió de l'extensió del telèfon que té qualsevol treballador en una empresa, el telèfon convencional, el fixe que tenim tots, que agafem, despengem el telèfon, truquem i rebem trucades, doncs quan marxem d'allà, quan marxem de l'horari de feina i tenim el mòbil, no?, i estem, doncs, no sé, al cap de setmana, doncs depèn del perfil del treballador, o fora d'horari, o estem anant cap a la ràdio, per exemple, doncs si necessitem trucar, no necessitem tenir dos mòbils, que fins ara doncs, és aquest rotllo de fins i tot hi ha gent que en té tres, no? El mòbil particular, el mòbil d'empresa, amb dos números diferents, amb el que suposa això, tant de molèstia pel treballador com per l'empresa, que és donar d'alta una nova línia de mòbil, comprar un dispositiu nou, quan aquest treballador doncs, potser se'n va de l'empresa a recuperar aquest terminal, donar aquest número a una altra persona. Amb l'Inbox Mobility el que fem és evitar tot això. I fem que un telèfon intel·ligent qualsevol, un iPhone, un sistema iOS amb el sistema Android també, descarreguem una app que és gratuïta, que permet que aquesta persona, des del seu mòbil particular, pugui trucar a cos de l'empresa. Com es fa? Senzillament, doncs, es descarrega l'app. Aquesta persona, evidentment, ha de treballar per una empresa que treballi amb Numintec. Aquella app no li serveix de res, se la pot descarregar, però no li servirà de res, perquè necessita aquell usuari, aquella contrasenya pròpia que té com a treballador d'una empresa que treballa amb Numintec. Llavors, què fa? Aquesta app es sincronitza la teva agenda de contactes que tens al mòbil i quan has de fer una trucada per l'empresa, per la feina, obres l'app, des de l'app accedeixes a la teva agenda de contactes i truques. Tu en aquell moment, quan truques, no notes res, simplement estàs trucant normal, però dins d'aquell sistema, no, aquella app està donant una senyal a la centraleta de Numintec dient-li truca'm. Truca'm a mi i truca aquell número, no? Fa un procés intern, diguéssim, i al final la trucada s'està fent per telèfon, no per dades. Aquesta és la clau, perquè, per exemple, podem trucar per Skype, no? L'Skype té una aplicació per telèfons que tu pots trucar, però clar, si estàs al metro o, no sé, no tens dades, per exemple, gairebé no te'n queden, es talla, no se sent bé, perquè és un dels problemes encara, no?, per mòbil a través d'internet. I en aquest cas no es fa a través de la veu IP, és com si truquessis des del despatx del telèfon. I per tant, seguretat, igual. Rapidesa, no es talla... Privacitat també, perquè al final és simplement una extensió més del teu telèfon habitual, és a dir, que tu el que parlis allà, més enllà de que tinguis la discreció de no comentar segons què al costat d'algú, no? Però vull dir que aquella trucada no serà més vulnerable ni res perquè segueix exactament el mateix procés que segueix una trucada normal. És molt innovador aquest sistema, realment. Sí. De fet, els clients que treballen amb nosaltres, perquè de fet només ells poden tenir accés a això de moment, has d'estar atent una mica a les últimes innovacions tecnològiques, però sobretot al que demanen les empreses. I aquesta era una demanda, no? Hi havia un nínxol aquí, no? No existia això. No existia i en canvi és una demanda que... S'ho estan apuntant, les ments inquietes s'estan apuntant a aquest servei de Numintec. Espero que sí. Tot des d'un dispositiu mòbil i es fa tot, lo privat, lo de la feina, tot des d'un mòbil, és una idea magnífica. Sí. Jo crec que és obra d'un dels tècnics de Numintec que no para de pensar i ara estic mirant no sé què
I ara veurem si totes aquestes coses que va mirant ella en el seu dia a dia, innovació si jo te les constant. Explicaré aquí d'aquí un temps. Magnífic. No? Però, innovació sí, sí. Constant. Gràcies, Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintec. Idees en acció. Gràcies. Fins la setmana que ve. Gràcies, David.